Hola, nois i noies, us presento el vídeo 3, com posar textures en una composició dibuixada per nosaltres. D'acord? La idea és obrir una pestanya de Google, anar a Google Imatges, per exemple, per buscar textures, Google Imatges, textures de materials, d'acord? Com per exemple la fusta, textura, podríem posar-ho en anglès, perquè sabeu que en anglès hi ha molt més contingut. Textura de fusta, sabeu que fusta es diu wood, per exemple, aquí ens apareixerien diferents tipus de fusta. Jo la textura que vull incorporar a la meva feina és una textura una mica vella, potser com aquesta. Aquí ens obre aquest exemple. Potser en puc agafar alguna altra, que aquesta, per exemple, té molts nusos. El to el podem canviar després en Photoshop, no és important. Però el que sí que és important són les aigües de la fusta. Per exemple, en aquest cas, a veure, ens ha seleccionat aquesta fusta. Bé, jo crec que aquesta ens anirà molt millor, per exemple, és més neutra. Llavors, el que farem és botó dret, copiem la imatge, ens n'anem directament a Photopea i des d'aquí podem fer edició enganxar, permet que utilitzi el portafolis i aquí fixeu-vos que ens ha enganxat amb una capa superior, ens ha enganxat aquesta textura. Aquesta textura després li donarem color, la farem més clareta, però de moment el que vull fer és transformar-la per girar-la una mica perquè les aigües d'aquesta fusta s'adequin als pals de la imatge, d'acord? Per fer-ho, vaig a imatge una altra vegada, transformació lliure, giraré la textura i a més intentaré ampliar-la perquè m'agafi una miqueta tot el que seria l'estructura, que en aquest cas m'interessa cobrir. D'acord? Podria fer-ho així o bé podria anar pas a pas i fer cadascun dels pòsters, d'un en un. Jo penso que de moment podria agafar-ho tot per fer l'exemple i en tot cas valorarem si això ens queda bé o no. Li diguem OK i ara que ho tenim així, fixeu-vos que ens passa, jo no veig el dibuix a sota, per tant he de tancar l'ull per poder treballar en condicions. I a partir d'aquí, i amb el navegador posat i el llaç poligonal, el que intentaré és anar seleccionant cada una de les formes del pal, d'acord? De la millor manera possible, sense passar-me. A veure si em deixa fer-ho d'una manera més ràpida, anant al navegador i centrant una mica la imatge. Intentaré fer-ho més de pressa. I seleccionaria tot el que ha de ser la fusta, d'acord? Tot el que ha de ser la fusta de l'estructura. Bé, quan tinguem la selecció feta, ara m'interessa anar a la part de dalt, quan tinguem tota la selecció feta, haurem de crear una màscara. Això vol dir que només ens deixarà veure tot allò que tenim seleccionat, d'acord? A la capa que li diguem. En aquest cas, fixeu-vos, la fusta, aniré molt de pressa. Ja sé que no em quedarà bé, perquè ara, si no faig les coses amb deteniment i amb calma, no queden mai bé, però fixeu-vos que ara he seleccionat una zona i el que m'interessa ara seria treure els forats, fer els forats. Per tant, hauria de restar de la selecció aquests petits forats. Aquí n'hi hauria un altre. I imaginem-nos que ja tenim tota la selecció feta. I apliquem la màscara. Anem a veure com la podem aplicar. A veure que em queda només aquest trosset. Bé,
Mireu, si jo ara torno a posar la forma, la capa, si visualitzem la capa de la fusta, doncs ho veiem aquí, i fixeu-vos que aquí, en les capes, ja hi ha la icona de la màscara. Per tant, jo apreto aquí i ara tot m'ha quedat doncs, amb la textura que jo volia. D'acord? Bé, com puc retocar? En el cas d'aquí dalt, veieu que, per exemple, si tanco l'ull, veieu que jo m'he passat. Hi ha un tros que no és de fusta. Com ho podem fer per treure aquest tros de fusta? Doncs bé, jo ara podria agafar, fer una altra selecció, d'acord? Dir-li doncs que, a veure, ampliaré una mica perquè es vegi en detall. Val? I li podria dir que aquest tros d'aquí, tot aquest tros d'aquí, d'acord? Me l'esborri a la màscara. I com ho puc fer? No cal que agafi la goma. No cal. Simplement, fixeu-vos que el que es veu és blanc i el que no es veu és negre. Per tant, si jo ara agafo i pinto de color negre, atenció, i pinto de color negre amb el pinzell, pugem la duresa i baixem el pinzell. Si pinto de color negre això, el que m'està fent, fixeu-vos, teníem una opacitat del 70%, ara, el que m'està fent és estar treballant sobre la màscara, d'acord? Aquí també això em serveix per arreglar cosetes que no tenia ben fetes en la meva màscara inicial. Per exemple, aquí jo no he anat amb compte i què m'ha passat? Doncs que no he perfilat bé la màscara, per tant ara hauria de posar-li el color blanc, per tant vinc aquí, poso color blanc i quan pinto, fixeu-vos, em permet polir aquesta màscara i fer-la ben feta, d'acord? Bé, aquesta és la manera com treballaríem així a grosso modo. Què passa però aquí? Doncs, un moment, que vull tancar una miqueta. Què passa aquí? Passa que jo ara aquí no veig el dibuix, no el veig, per tant necessito que la capa, que aquesta capa no estigui en mode normal, sinó que estigui en mode multiplicar. Què vol dir? Doncs que es veu el dibuix, les capes inferiors es veuen per transparència. És com si aquesta capa fos transparent i això em permet seguir treballant veient el dibuix en tot moment. D'acord? Quan ja ho tingui tot fet i vulgui deixar-ho sense el dibuix, deixo la capa com a normal i fins i tot puc tancar el dibuix i veure només tot allò que... Atenció, deixo només tot allò que m'interessa a la vista, d'acord? Traient l'ull o activant-lo. Sí? Doncs bé, ara hem vist aquesta textura. Ho podríem fer cada pal per separat i podríem posar textures diferents. Però vaja, jo penso que d'aquesta manera ens és molt més senzill de treballar. Quan tinguem feta la capa de textura, de moment mantinc el multiplicat, quan tinguem feta la capa de textura, el que li puc dir en aquesta capa és que sobre de la màscara, si em poso sobre la màscara i faig botó dret, que m'apliqui la màscara i per tant ja no em deixi moure res més de la màscara. Si la tingués perfecta, podria fer aplica i m'ho deixa com una capa. Ho veieu? Perfecte. Doncs bé, aquest és el tercer tutorial. A partir d'ara ja sabeu com posar textures reals sobre un objecte dibuixat, podeu canviar les textures, podeu afegir fustes diferents a cada un dels pals, vosaltres mateixos. La vostra creativitat és la que marcarà els vostres límits. D'acord? Ens veiem al següent tutorial on us ensenyaré a il·luminar i a sombrejar aquesta estructura perquè tingui un acabat més realista. Vinga, a reveure!